Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Afeccions als empresaris per la pujada de la factura de la llum. Oliva recupera el programa Arrur per a la regeneració i renovació urbana del barri antic. Falten apenas unes hores per a que l'IVA que s'aplica en l'actualitat al rebut de la llum augmente del 10 al 21%, un increment que serà realitat des del mes de març i que notaran els consumidors domèstics en les seues butxaques. Davant d'este panorama que presenta als empresaris un escenari d'increment dels costos de producció, hem preguntat precisament a la patronal FAES. El vicepresident de la Federació d'Associacions Empresarials de la SAFOR, a més de president del CES, Ramon Soler, ha indicat que hi ha empresaris als quals se compensa l'IVA, mentre que a uns altres, evidentment, es suposarà una pujada de la factura elèctrica. Planteja Soler que mentre abans era preferible tenir un preu fix de l'energia, ara guanyaran competitivitat els que tinguen contractat un preu variable. Gandia compta ja amb una nova plaça pública oberta a la ciutadania. L'Ajuntament de Gandia s'ha fet càrrec, este mateix matí, de la nova esplanada, situada al costat del nou centre de salut integral de Ros de Corella. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha recordat el llarg procés viscut per a fer realitat i disposar d'esta nova infraestructura que canvia per a sempre el mapa sanitari de la ciutat. L'Ajuntament de Gandia acaba de recepcionar, ja hem recepcionat la plaça de la Salut junt al nou espai sanitari de Roís de Corella, una inversió de quasi 17 milions d'euros de la Generalitat Valenciana, del govern del Botànic, que comença a estrenar-se estos dies, quan començaran a traslladar-se els serveis a especialitat, salut pública, centre de salut del barri i també Casa de la Salut, que era un dels grans projectes que incloïem en un nou espai que utilitzaran més de 15.000 persones i que el més important va a canviar el mapa sanitari de Gandia perquè va a permetre descongestionar el centre de salut de Beniopo. Una nova plaça pública que ha estat molt ben rebuda pel veïnat. Algunes persones relataven als nostres micròfons el benvingut que serà este nou espai, però troben a faltar que el pàrquing subterrani pugui ser utilitzat per pacients que acudeixen al centre sanitari. He llegit que el pàrquing és només per al personal treballador, i no sé, em pregunta la gent que ve ací on que deixa el cotxe, perquè normalment venen malalts. Pensava que havien pensat també en els pacients que venen, que els porten en cotxe. I per lo demés, pues, ja veurem, no sé, com funcionarà això. Voldria que haguera funcionat ja, que ha costat prou. I la placeta com a... Bueno, com pues... Pues bien, no sé, he vist també que n'hi ha per a fer gimnàsia, francament no sé si algú vindrà a fer gimnàsia davant del passeig, trobo que a la gent li agrada un lloc més arreplegat. Però bueno, com a espai verd, pues uno més que cada dia no s'obren, no està mal. Avui 29 de febrer es commemora el Dia Internacional de les Malalties Rares, és a dir, aquelles la prevalència de les quals és més del 5% per cada 100.000 habitants. Aquesta efemèride s'ha commemorat en la lectura d'un manifest. Pilar Gómez, mare d'una xiqueta amb síndrome de Wolfram, ha sigut l'encarregada de la lectura i llançava un missatge clar. Juntes en guany i en el marc del Dia Mundial de les Malalties Rares, fem una crida. En malalties rares, més val previndre que curar. Igualment, aquesta vesprada es procedirà a l'enllumenat de l'Ajuntament. En el programa Hoy por Hoy de Ràdio Gandia hem parlat també amb l'edil responsable de Sanitat de l'Ajuntament de Gandia. L'Edubina Gil destacava la importància de seguir amb la investigació, ja que el que més costa és el diagnòstic. Més de la meitat de les persones, de les famílies que tenen, tenen que esperar a vegades més de 6 anys fins que es troba que és una malaltia rara.
El govern d'Oliva recupera el programa ARRUR per a la regeneració i renovació urbana del casc antic, un programa previst en 2019 però del qual fins ara no s'havien dut a terme actuacions. És una molt bona notícia per a Oliva que finalment hagin pogut alçar el programa ARRUR perquè fins a aquest moment doncs, no s'havia fet la dotació pressupostària ni tampoc s'havia començat a preparar el programa per a executar-lo durant 2024-2025. Comptarà amb una inversió d'€1.754.000 finançats pel Ministeri de Foment, la Conselleria d'Habitatge i l'Ajuntament d'Oliva. Per a posar en marxa el programa es realitzaran tres accions paral·leles. La modificació de crèdit per a garantir l'aportació monetària municipal, l'aprovació de les bases de la convocatòria i la contractació de l'oficina tècnica. Amb este programa urbanístic es preveu la reurbanització d'espais emblemàtics i la rehabilitació de 22 habitatges del centre històric del municipi. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.